Tornem a la superfície Amposta, on descobrirem que hem viatjat un segle enrere. Aquest retorn al passat és obra de la Festa del Mercat a la plaça. L'onzena edició posarà l'èmfasi en la música, perquè coincideix amb el centenari de l'himne o Amposta, de Joan Sunyer Macià. Roger Font, company de Canal Terres de l'Ebre, bona tarda. A 10 minuts escassos d'aquesta estrena, d'aquesta edició, aquí tothom deu anar de gala. Bona tarda, Pere. Van tots de gala. Jo encara no m'ha donat temps a vestir-me, ho hauré de fer ràpid i corrent. I ara el que estic fent és esmolar un gabinet al mètode com es feia en el segle passat, a principis del segle XX. Vaig a parar perquè no sé si ho sé fer molt bé, però aquí tenim a un expert que és el propietari d'aquesta bicicleta, el Juanito. Bona tarda. Tu ets un dels primers expositors que va exposar dins d'aquesta festa del Mercat a la plaça, no? Sí, sí, el primer any ja vaig exposar, el primer any que es va fer el Mercat a la plaça, i no hi feia cap any, he vingut tots els anys des d'ara. Què és el que exposes dins d'aquesta festa? Bueno, tots són oficis antics. Faig gallatos, graneres, faig cistells per anar al rovelló, faig quasi bé, com se pot dir, de tot. Fantàstic, Juanito, moltíssimes gràcies. Ell és un dels molts expositors, de més de 100 expositors que enguany estan aquí a la fira. I aquí tenim el seu director, el Jordi Príncep. Què tal? Pues molt bé, aquí a punt ja de començar aquest acte inaugural, en el que, com veiem, ja tenim una de les bandes que protagonitzaran aquest acte, i en primer, com a primer i novetat, una novetat important és que aquest any seran les dues bandes centenàries de la ciutat qui ens donaran i ens oferiran el repertori de música amb els dos himnes, l'himne Amposta i l'himne nou de la Festa del Mercat. Jordi, hem de dir que enguany la Festa del Mercat cada any dedica a una temàtica diferent, i enguany és la música. Què s'ha preparat per aquesta ocasió, més enllà d'aquesta actuació per part de les dues bandes? Bé, doncs hem preparat moltíssimes activitats que van des de divulgació, tallers històrics, personatges de l'Amposta centenària, espectacles de carrer, de sala, música de ball, música en directe, balls populars i, evidentment, tota la gastronomia, el comerç de proximitat que aquests dies pues, ens estaran pues, donant vida als carrers i a les places d'Amposta, i que d'alguna manera el que es busca és pues, poder commemorar i reivindicar, no?, aquest passat centenari de la ciutat i del territori en un moment clau de la seva història, en el que es va començar el desenvolupament i que explica el que som avui. Hem de parlar d'una 11a edició d'una festa que per tant està consolidada. Ha complert el seu objectiu amb aquests 11 anys? Jo crec que la festa està més que consolidada. Crec que sobretot la mostra està en la implicació de la ciutat, de les entitats, de les persones i dels pobles que venen cada any també convidats i que s'aten la invitació. Jo crec que és una festa bonica, una festa emotiva, una festa necessària també, perquè al final és un llibre viu històric que ens explica pues, d'on venim, no? I també qui són aquests nens que estan aquí? Pues bé, aquí tenim els repartidors de diaris que ja des de les 5 de la tarda estan anunciant que arriba la Festa del Mercat i que arriba la música Amposta. Anem a preguntar-los, què repartiu aquí? Diaris, diaris. Diaris per a què? Per a, és el programa de la Festa del Mercat a la plaça. Anuncieu, aquí podem veure, aquests són els diaris que, com deia el Jordi, que estan donant des de les 5 de la tarda. Aquí conté tota la informació, no? Què diu la gent quan els hi doneu? Perquè a més són diaris de la mateixa manera que es dissenyaven al segle passat. Sí, més o menys pregunten què faran i si els ho podem donar. Moltíssimes gràcies, Jordi. Seguim cap avall perquè seguim veient parades. D'alguna manera tot el municipi se muda, no? I d'alguna manera també recuperen oficis del segle passat. Quins oficis podem veure dins aquesta festa? Uf, moltíssims oficis, no? Alguns inclús diria que queden una o dues persones a tota Catalunya. Podem trobar llauners, ferrers forjadors, llatadors i llatadores, també puntaires, artesans de tota mena, de tot tipus, panaders artesans i una llarga llista d'oficis pues, que s'intenten recuperar, cuidar i promoure. Moltíssimes gràcies, Jordi. Jo vull que veiem un d'aquests oficis, un ofici que fa molt temps que està tancat, però que aquesta Festa al Mercat a la plaça, pràcticament des de la primera edició, torna a sortir al carrer. Aquí tenim el seu propietari. Hola, què tal? Hola, bona tarda. Explica'ns que vosaltres, des de la segona edició de la Festa al Mercat a la plaça, sí, torneu a sortir al carrer. Sí, sí, de la segona edició que estem aquí cada any exposant la barberia. Eh? Una barberia que quin any va obrir i quin any va tancar? Pues mira, va obrir l'any 1927 i va tancar el 1989. Doncs Joan, jo me sento aquí perquè m'han d'acabar de caracteritzar, Pere, m'han d'acabar de preparar per aquesta Festa al Mercat a la plaça, i per anar a això també cal arreglar i perfilar la barba, i per tant em quedo el barber, em fica a punt. Aquesta barberia és el somni de moltes persones que els agrada aquest estil vintage, eh? Això s'ha de dir. Moltes gràcies, Roger. I mira'l, el deixarà perfecte per una altra connexió.
D'aquí uns instants nosaltres també tornarem aquí a Connecticut amb moltes altres històries. Hem fet aquest viatge al passat, amb totes les tradicions i tot el que hem remuntat al llarg d'aquesta història, però si hem arribat fins aquí és també per veure el que ens depara el futur amb molta tecnologia a punta. D'aquí uns instants, aquí a Connecticut.